difícil que hi ha aquí? Efervescència, subratlleu-la, subratlleu-la. La paraula que els científics fan servir. Sabeu què vol dir? Què vol dir? Es mou, puja i baixa. Per això es deia, com es deia aquest experiment? La dansa de l'arròs. La aguantada com unes tareres possibles per l'aire, per això un pot d'aire. El gol d'un mosquit, el pet d'una vaca. Martina, aixeca el gos. Ara, sempre una mica amb aquest polar. Quan digui Trenova, que no necessita amb l'altre mà. Quan digui Martina, giraràs al fons. Regidor de donar-li un cop de mà que jo m'agraeixo. Però us he de fer una pregunta a tots vosaltres. Doncs no passa res, tens una! Giraràs amb confiança i ho tindràs de tot de segons tornant a girar. Dues! És important que amb l'altra mà no toquis. I cada targeta no toqui el cap del toc. I tres! Són ulleres fosques. Posa't a l'estel. Veieu? No es veu absolutament res. Tu tampoc, regidor, oi que no? Ara agafa el got. Espera, treu-te-les un segon, agafa el got que vulguis, la targeta que vulguis, col·loca amb les ulleres posades. Però jo que ho aguanto, poso les ulleres primer. L'experiment és el mateix, però... Agafa-li la cueta. No, els cabells no són bons conductors. Escolta una mica per una vena. Toca-li la galta. Quan el deixamanar no funciona, proveu el jersei. Toca-li el jersei. No, el cotó no és un bon conductor de l'electricitat. No funciona. Com has dit que teies una? I tu? Si el que us esteu preguntant, punyeteros, funcionaria
si Àngel li fes un petonet a l'Ona. No, 3, 4...